fer sobre plaques d'instal·lacions solars. En aquest moment volem fer una instal·lació en paral·lel de tres plaques solars. La diferència entre en sèrie i en paral·lel, aviat l'explicarem. Sí. Aquesta muntada en sèrie. El que hem fet és uns panells solars que estaven instal·lats en sèrie, estan d'esquena, i aquí veiem les connexions que tenia. Aquí ja hem desconnectat alguna cosa, aquí està tal com ens diuen. Podem veure que hi ha el cable de positiu, bueno, que el cable que seria la línia passa per la placa, mentre que l'altre cable, el de neutre, diguem-li així, va directe a la bateria. Així anem sumant els volts de cada placa al fer-lo passar, al fer passar la línia per la placa. D'aquesta manera, en sèrie, és que tots els negatius van entrant per dins la placa i surt només un positiu? Bueno, vas sumant negatiu, positiu, hi ha un que va directe, que podria ser el del negatiu, sí, seria com si comencessis amb d'un negatiu anessis directe a la bateria i després de cada positiu aniries a l'altre negatiu i de la positiu al negatiu i aniries sumant positius i negatius fins que l'últim positiu aniria a la bateria i aniria sumant volts. Molt bé. Podem fer un dibuixet així per representar? Sí, diguem així. Això és una placa que dona 12 volts, per dir alguna cosa. I aquí tenim el negatiu, i aquí tenim el positiu, aquí tenim una altra placa. En posarem 3, que amb 3 ja s'entén, no? 12 volts més, 12 volts més. Volts, volts, volts. Negatiu, positiu, negatiu, positiu. Si jo connecto aquest amb aquest, aquest amb aquest, i d'aquí vaig a la bateria, aquí tinc la bateria, aquí tinc el positiu i aquí el negatiu, aquí tinc 36 volts, d'acord? 12 més 12 més 12, 36 volts. Llavors necessitaria una bateria de 36 volts, si no això no funciona, òbvio. Si no tinc una bateria de 36 volts, tinc una bateria de 12 volts. Sí? Què faig? Pues llavors no faig aquest esquema, vale? Sinó que el que faig és... Aquests 12 volts els connecto aquí. Aquests 12 volts també els puc connectar aquí, però m'és més fàcil fer aquest el connecto amb aquest i aquest el connecto amb aquest. Aquest el connecto amb aquest i aquest el connecto amb aquest. Connectat positiu, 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 negatiu, negatiu, negatiu. I llavors tinc 12 volts, 12 volts, 12 volts, tota l'estona tinc 12 volts. El que tinc és més amperis aquí. Aquí el corrent és el triple i el cable s'escalfarà molt més. Per tant, tinc que posar un cable molt gruixut. Molt bé, doncs quedarà clar la diferència entre en sèrie i en paral·lel. Ara el que convertirem és unes plaques que estaven en sèrie perquè no se sumin els voltatges i arribin a 36, hem dit que són plaques de 12, doncs les posarem en paral·lel. I per fer això, doncs agafarem el negatiu de cadascuna i la passarem... El negatiu és aquest blau, exacte. El blau és el negatiu, doncs connectarem negatiu per aquí, passarà negatiu per aquí, passarà negatiu per aquí i sortirà. Sí. I el mateix farem amb el positiu. Llavors, un truco. Aquestes d'aquí estan preparades perquè sigui fàcil. En lloc de posar els dos cables al mateix forat, tenim un forat aquí i un altre aquí. Llavors jo posaré aquest cable aquí en el forat de l'esquerra i ja quedaran connectats sense haver de complicar-me molt la vida. Ara ho faré perquè es vegi com està això. Per treure'l, apreto aquí dintre i surt. I per posar-lo, primer que res l'haig de... Ui, perdona. L'haig de deixar ben pentinadet, si no, no entrarà. L'apreto bé i l'estiro, que sigui quasi com si fos un tros de coure sòlid. Perquè si no, aquí dintre d'aquesta borna no em quedarà bé. Tenim això. Agafo aquest d'aquí.
Apreto aquí. Apreto amb ganes. Apreto cap endintre, deixo anar i comprovo. Que se m'escapa, és que no ho he fet bé. Haig de comprovar sempre perquè, si no, no aconseguiré el resultat que vull. Ara crec que sí que m'ha agafat, si ho veieu, ara estiro i no surt. Doncs està bé. Si ja tenim això, aquí dintre és com si estiguéssim connectats. Està unit. Vale, ara farem el mateix amb els negatius. Traiem aquesta connexió de pulsera que havíem fet aquí. Que bueno, suficient, però... Sí, sisplau, perquè aquest... És massa llarg. I necessit... Vull dir, no passa res si una mica de coure queda a la vista, però no necessitem molta coure. Llavors tallarem a una distància. Normalment aquí el fabricant et diu com de llarg ha de ser el tros de coure que has d'inserir. Però en aquest cas no soc capaç de trobar la marca. Però bueno, calculo que amb uns 8 mil·límetres, que és la distància, un centímetre 8 mil·límetres és suficient. Faré un centímetre, que no passa res si queda una mica de cable a la vista. Aquests alicates de tall. Com alicates sí, però com de tall, no? Doncs aquest ja el tenim. Hauria que estigui bé. Va. Això aquí, que no perdi, i el destructor. La punta del destornillador ser petita, si no, no entra dintre, no? Ha d'entrar còmodament dintre, llavors poso aquí, apreto i haig d'empènyer cap a dalt fins a estar segur que ja no entra més. Comprovo, ja està agafat, doncs encara que es vegi una micona de coure, no passa res. Millor si queda perfectament a ras, però bueno, això és correcte. I ara farem el mateix amb l'altre blau. Aquí el fabricant ens dona un esquema on podem veure el negatiu, aquí tenim la marca del negatiu, aquí tenim la marca del positiu, ens està dient que això d'aquí és això d'aquí, el blau és el negatiu, el carbassa és el positiu, i aquests altres connectors, aquí no ho sabem, però seria per si volguéssim fer connexions a altres voltatges. Comprovar que això estigui en bon estat, que això blanc és el que fa que la junta quedi estanca, això si ho has obert no està de més netejar-ho, perquè si t'entren bitxos aquí dintre o t'entra aigua, doncs si pots tindre problemes. Comprovar que la goma de tanca si ja m'he estat sincera, apretar tot cap a dintre i amb el destornillador acaba de pensar. Ara aquí tindràs el negatiu i el positiu. Anem a medir, a veure quant donen. Hem posat el voltímetre, el tester 20. Hem posat positiu amb positiu, negatiu amb negatiu. I ens està donant... Bé, 18 volts, vull dir que com a mínim el voltatge sí que t'ha donat.